El Teatre Patronat de Berga acollirà aquest dissabte l'obra Sara and Eleonora, que posarà en escena la companyia de teatre Teartum. L'obra original de Carles Batlle ens mostra els conflictes i les contradiccions existents entre el que pensen i el que fan dues actrius joves que aspiren a triomfar en el món de l'escena i en el de l'amor. La Sara i la Eleonora, Nona, com la coneixerem en l'obra, acaben de finalitzar els seus estudis d'interpretació. A part d'haver estat companyes de classe, són molt amigues i acaben de mudar-se juntes a un pis. La Sara és una noia més aviat aventurera, sense complexos i amb un estil de vida bohemi. La Nona, en canvi, és més conservadora en els seus ideals. Sara i Eleonora també permetrà veure una bergadana dalt l'escenari. Actriu, cantant i ballarina que s'obre camí en el món de la interpretació i que actuarà per primera vegada al Patronat de Berga. L'obra es podrà veure a les 10 de la nit i el preu de les entrades és de 10 euros.